Ya tumpah ya? La mare. Ah, volem si es coneix? Aquests estan llogats. Ah, sí.
Pot ser agarrar els dos? Sí, ja s'ha agarrat. Has agarrat? Papiar la meva filla ja a Canàries. No, però és una Ah, cinta. és pel·lícula? ¿Viste? Bueno, si las ves. Acá. Mario, te peguen. Agarrarse de la cabeza aquí. Pero la vida de los malos. Lo están transmitiendo por el vídeo. No te lleves, no. Qué gracioso. Ja m'ho avisaràs per la pel·lícula. Quan vinguin els enanitos m'avises, Ja falta poc. Ah, no, encara falta un tros.
No siguen tots per ahí. Ja estan arribant. Qui són? Ah, espera. Passen uns xinos que van de xinos darrere. Darrere d'estos. Fernando! Fernando! ¿Darrere estos nenanitos son? Sí. ¿Son estos? Sí. ¿Y la nostra otra semana? Jo, i seguir... ¿Este es más? Ja ha passat. Arconada. Un gotet, a veure, no n'hi ha gotets, a veure. ¿Se lo agarré? No. Sí. Sí, los abuelos, hombre, perdón.
cantotines. Ahora esos que vienen enrere, ahora. Los tropicales. Ai, aquests seran les Migueles. I en després els de la... Mira, no sé què anava a fer la profe i l'altre. Ai, padre. Vosaltres segueu noves. Antes no anàveu. Mira. No, què passa? Yeah.